Mugroman. Muro-man. Mugroman. Muro-man. Mugroman. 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 Pues Mugroman som una formació que érem una colla d'amics i després de desfer-se el grup anterior, que és Dialapsus, ens vam juntar vora el 2003 o així i vam començar a fer cançons noves, vam recuperar algunes antigues i des d'aleshores que estem tocant fins ara, des de farà 5 o 6 anys. Està clar que musicalment hem evolucionat prou, perquè al principi pues, fèiem ahí punk rock com així, no? Però el bo, a part de l'evolució musical, és que com a grup, com a conjunt d'amics i tal, continuem estant igual que al principi. O sigui, bàsicament, a part del component musical, pues, també està l'altre component, que és el de grup d'amics, això, que això no canvia, que des del principi ens juntem els mateixos i sempre els mateixos llocs, i és pues, el que manté viu el grup, no? El bon ambient entre nosaltres, com es pot veure. Mugro! En l'estiu de 2002, un any abans de que començàrem a fer concerts, que va ser ja quan vam decidir separar-nos de Lapsus, estàvem així, doncs, estàvem Raúl, Bernat, Pascu i jo. Que vam... Crec que era l'època que feien la sèrie esta de Sinchan i tot això que feia curet, pues, va pegar per pujar-se la camiseta quan anava begut i fer el ball del Mugro, el ball del Mugro, tal, i li diem Mugroman. Aleshores, un any després, quan vam anar a decidir com ens posàvem de nom, entre tota la bolsa de noms que van eixir, com noms xorres com Galleta, Bafaes de Gioli, Don Pimpón en un llet de velcro, o sigui, tot tipus de xorraes, de fumetes, Esponjeta, Esponjeta, o sigui, totes les màximes xorraes van eixir i democràticament va eixir ixe nom, que era una xorra més però que s'ha adaptat i que ja li han pres estima, li tenim carinyo ja al nom. Ens vam anar enmig d'un monte en el cotxe, els quatre que estàvem en aquest moment en el grup, i vam fer votacions democràtiques. Va estar a punt d'eixir Esponjeta, crec. Va ser un dels nous finalistes, però al final, per sort, es va quedar Mugroman. El dia que ens va quedar Dani ens va oferir fer este concert, pues la veritat, nosaltres no estàvem molt decidits, perquè teníem molt poquet per a preparar-lo, teníem un parell de setmanes soles o algo així, però al final ens vam llançar i creiem que la veritat pues, va ser un acert, perquè va eixir un bon resultat, no sé, estem molt contents, la gent va respondre molt i tot. Va ser un concert molt, molt emotiu i molt per a recordar, per a recordar. Va reflectir tot el directe que hem fet durant 3 anys, 3 o 4 anys. O 5. O 5 o 6. Va reflectir tot el feeling que tenim en Mugroman, el nostre directe, el nostre bon rotllo. I ens ha agradat molt que estigui gravat tant en àudio com en vídeo. El directe és com el resum d'una etapa, no? De tot el que hem fet fins ara i de tots els directes que hem portat. Pues és un directe més que hem fet en cremant tota la llenya que teníem. Pues, bueno, el Festival del Postiguet va ser un puntasso perquè realment no esperàvem que n'hi haguera tanta gent. Jo pensava que al ser així a la platja ja a finals de setembre pues no aniria ni Déu, però quan vam veure que la gent arribava quasi hasta la platja pues va ser realment un puntasso. A part, pues el fet de que ens juntarem tots per a gravar este DVD, les entrevistes i tal, pues també va ser algo molt, molt bo, no? Pues a mi me impresionó mucho la respuesta de la gente. Es algo que no todos los días está tocando en un sitio tan emblemático en Alicante. Cada vez que acaba una canción la gente responda con esa fuerza y que canten tus canciones con ese ímpetu y esa voluntad, es algo que siempre lo tendré en el recuerdo. Y después por veure que va a venir gent del nostre poble, sobretot molta gent d'altres pobles, o sea, amics d'un puesto i d'altre, això va fer que fos una nit pues, increïble. Jo crec que l'autobús que vam portar des de Xixona i tota la gent que va vindre a recolzar-nos i veure-los davant de l'escenari a peu d'escenari, pues, per a nosaltres també és molt gratificant i un poc el dona molt d'ànim per a... I, además, és gent que ha estat apoyándonos durant tot aquest temps, durant tota aquesta etapa. Escuchando el disco de Mugroman, escuché la canción de la Contra el Cuello, el que va a ser,
una niña en el Postiguet y que la relación surge en el momento, ¿no? La Mantalco y el Cabas en Muromán, dices, hostia, esto tiene que suceder en algún momento. Y bueno, viendo que tenía colegas que se podían enrollar en la producción, pues surgió la idea de grabar este momento histórico antes del tercer CD. Ahí está el resultado, una Mantalco y el Cabas en el móvil. Sí. Dime. Yo lo viví muy a gusto, estuve muy a gusto dentro encima del escenario, que creo que es lo importante, y sobre todo la gente creo que disfrutó muchísimo en el concierto y eso es de agradecer. ¿Cuánto crees que vamos a tardar en echarte del grupo? Pues para mí el aquel DVD Sud muy importante. A mí me agrada mucho grabar el DVD este, porque un poco resumís pues el treball de molts anys de tot el grup, no? Que el grup, pues, dels amics que han fet un grup, el grup ha anat avant, han aconseguit treure un disc, han eixit concert, han aconseguit treure un altre disc, i el DVD és un poc el que reflexa tot això, no? Tots els concerts que han fet durant la promoció d'aquests dos discos i totes aquestes coses. I per a mi va ser un moment molt xulo, a més, m'he sentit molt arropat per tot el públic, i per els meus companys damunt l'escenari, crec que ho van fer tan bé com en els altres concerts, i va quedar realment pues, un concert emblemàtic, que si no el millor que ha fet en ma vida, el que m'he recordat per a sempre, segur. Hem intentat mostrar també un poc les noves cançons que anem a mostrar, que anem a traure en els pròxims treballs, i ses tres mostres han sigut Un mal millor, ha sigut Soc jo i ha sigut En un perdut racó del temps. Esperen que la gent valore prou que està nevant, estem a baix zero, que fem una entrevista de tots vosaltres, perquè vos estimem molt. En este disc i directe es pot veure pues, el canvi d'estil que han passat des del disc Cendra a Esclaus de la nit i d'Esclaus de la nit a les tres noves, i se mostra que sense donar-nos compte ha mostrat una composició de cada uno que també mostra un poquet pues, lo que pues com composem cada uno, com som, però tot adaptat a dins del grup. La característica de Mugroman, pues més que res són les dolçaines, que li donen un color i donen vidilla a lo que és el grup. Les dolçaines jo crec que, encara que la gent no estava molt acostumbrada a veure-les en un grup de rock, jo crec que peguen molt, perquè és un instrument de Xina també molt canyero, que aporta també una, no sé, algo diferent, i que si estem parlant de rock dur en la majoria de cançons, pues jo crec que la dolçaina li pega per això, perquè és un instrument que pita molt. Jo crec que quan ho escoltes més d'una volta, pues al final jo crec que agrada. També són el rock dur que utilitzem en les guitarres. Jo com a guitarrista i en Rubén pues intentem sempre currar-nos una base prou dura, encara que el so últimament no ha sigut molt allà i el manager mos té un poquet, està intentant posar-nos al dia, però ja a poc a poc estem traient un so ja més personal tal, i en este directe la veritat es veu prou reflectit i estem molt contents del so final. Las influencias que tengo son bastante variadas, pero siempre desde pequeño me he influenciado desde música trashera hasta música hardcore. Respecte a la veu, pues també és una característica que tenim, que és la veu melòdica. I les nostres cançons pues ja cada volta més pues han anat a evolucionar cada melodies en les tornades, en els estribillos, unes melodies molt que s'apeguen molt, que són fàcils de recordar. I bé, en directe això és bo perquè la gent no recorda, la gent les canta. Soy una puta nenaza, soy una rubia, pero los huevos los tengo más negros que el follí. Pues parlant un poquet de les veus de lo que diem, pues també és un plaer tindre al costat d'ahir un crack que em faig a grans coros i que dona suport a lo que és la base melòdica. Tota la producció vocal, en realitat, l'organitza Javi perquè és un mestre de les veus. Jo sóc el meu guapo. Un copista de seus coros. Ell em diu el que tinc que fer i jo faig. Però ho fa. Però faig. Entonces, jo fa molt bé.
Es una pena que en este directo el sound bien no se ha captado del todo, pero bueno, ni había mucha gente, nosotros estábamos ahí y lo que es el sound de todos en general suena muy bien, más a ver, y estén muy contentos en el resultado. Buscaron un bar en una canción de que va a compor Carri Condo y que van a editar en el primer disco de Sandra. I que era una cançó totalment ska i sol. I en el pas del temps van anar evolucionant i un moment que, abans de gravar-la, que van decidir que hi hagués un solo de baix. I en el solo de baix, el Carri Condo, el cantant, sempre crida «Ei, és Pascu!». Aleshores tots es tiren damunt meu mentre feia solo, em putegen, em toquen els ous, em munten els camars, em toquen la pilila. I mentre jo faig el soroll d'això, i això d'una cosa sempre m'ha fet molta gràcia, que sempre he trobat ahir fotos molt bones per a mi, per a ma casa i això. I nada, sempre ha sigut un moment que m'agrada molt en els concerts. La cançó que més m'agrada, bueno, pues en directe des de luego, una de les que més disfruto és Buscant un bar, perquè la cante jo, i vull dir que no, pues és algo diferent, no? Estar ahí en primera línia de l'escenari. Y después de la resta, no sé, me agrada ya por respirar, en cara que en el disco quizás fem una versión que no va a acabar de triunfar mucho, pero en directo fem la original y es una canción para mí brutal. Y después de los que no fem, no sé, quizás hay una que no toquen mai, pero que a mí me agrada mucho, que es Falsa Solidaridad. Yo creo que es una de las mejores canciones que tengo muy mal, que pasa es que en directo pues no sé, no acaba de triunfar mucho, pero bueno. Pues es una canción del ilustre Raúl Carri Condo, sí, la canta en el disc y van a ver que, pues que isquera y que demostrara que sabe tocar la guitarra. Y que él toca la batería. Pero humildemente ha intentado hacer algo, pero bueno, es bombo y todo, se me van a saco. Pero bueno, ahí queda todo. Y también va a colaborar un gran tipo, que es el señor Raju, en el saxo, que le dona un color muy chulo. Y bueno, como anécdota, su padre que después en el montaje no irá, pero la guitarra le va a caber un par de voltes. Sí, en la corretja era falluta. Però en realitat, el del Claudio Danito van fer perquè normalment, quan cantava jo, des de darrere tota la cançó, tres quarts d'hora després de començar la cançó, la gent donava compte que cantava era la bateria. Ningú sabia d'on venia la veu, pensava que la veu estava gravada. Llavors, qui canta? Qui està cantant? I està cantant jo des de darrere, però com ningú li fa cas a la bateria. La veritat és que dona molt bon rotllo, això de veure com comencen a intercanviar els instruments i tot això. No, muy buen rollo. Pues a mí My Faran es una de las canciones que más me gustan porque a nivel de directo y al grupo le aporta mucha garra, mucha fuerza y pienso que es una canción sencilla, directa y que al público le transmite esa fuerza que nosotros intentamos transmitir en directo porque creo que nosotros en un escenario lo que aportamos sobre todo es adrenalina y eso es lo que intentamos transmitir y esa canción es una muestra bastante importante de ello. A mí es que la verdad es magra en casi totes, creo que brasilean magníficos compositores, desde luego. Pues las cosas que me pasan individualmente, no sé, no me gusta café en la piña de la gente en general. ¿Y para hacer pan? Para hacer pan me inspiro en Jesucristo sobre todo. Oh, qué fría, eso es guante. Días y días se fue en rutina, para dormir y después matina, ya no tuve tanta presión. Pega el espíritu, es como pega el cor y te vayan madones, que la vida es muy mes que tota y yo. Y me desperta ni yo torno en un suspiro, me prescao de la ne. En un esclavo de la ley. Tinc mil honors, tinc mil fatigues, tinc un monzó en Filipines, tinc un actor en Lucifer. És el banquer del meu carrer, però quan estic mig mort, arriba el cap de setmana la salvació.
Bueno, pues també tenim un projecte paral·lel, també, a part de Mugroman i Hustle i tot. També una volta l'any ens juntem tots i fem una cosa que es diu Los Distinguidos Hippies, tocant versions dels 80 i a la nostra manera i tal. I és una altra anècdota curiosa per a saber que, a part de Mugroman i de tot, pues fem també aquestes coses per divertir-nos. Jo tenim com un hobby, també. Hola, a part de tocar la bateria, soy cocinero y panadero. Sirvo para todo, ¿no? La verdad es que la composición de los solos de Esclavos de la Nid fue un poco caótica porque tampoco tuvimos mucho tiempo y aparte era una época transitoria un poco difícil para mí porque venía de sustituir a otro guitarrista que era muy bueno y a la hora de preparar los solos pues la verdad es que los ensayos fueron un poco difícil. Ara que ja ha passat, l'anècdota va ser la pròpia entrevista que vam fer en el Postiguet, perquè no estem res acostumbrats a fer entrevistes, o bueno, sí que estem acostumbrats, però no n'hi ha forma de fer-les bé. O sea, sempre o estem molt serios o ens passem en el cachondeo. No trobem un terme mig. Entonces la entrevista pues, va haver un moment que jo vaig estar a punt per no veure-ho i dic, anem a parar, anem a pensar bé lo que anem a dir, i tornem a començar perquè estava sent un desastre. És una cosa que mai hem aconseguit en Mugroman, fer entrevistes bones. Au, pa, el heavy. La manta al coll i el cap va ser... Anècdotes que ens han passat en estos més de 100 concerts, 130 que portem o així, pues, han sigut diverses. I jo ara mateix recordo una en Perpinyà, que estàvem preparats en les escales per aixir a tocar... I el primer que va aixir, el bateria, Raül, va aixir decidit, corrent, es va tropeçar en l'últim escaló, va pegar a terra i, per dissimular, es va posar a pegar volteretes. Sí, però... un dia vam anar a la Gira de Vallès a fer un concert, vam acabar, vam anar a la seva a pixar, i se'm va posar un capullo al costat i em va dir, Mugroman, un grup de puta mare, jo, sí, els coneixes? I va dir, sí, soc el bateria, i se'm va anar. I m'ha donat compte que ningú fa cas del bateria, no. En un concert va anar uno i li va dir, Mugroman, mola Mugroman, sí. I fa, sí, pues soc el bateria, i fa, tu què vas a ser el bateria? El bateria és una bella, 20 minuts pa que creguera que jo era el bateria. Pues quedeu-se en la seva cara, perquè damunt mesquilla de que no el coneixen mai, però resulta que arriba al concert i se vos posa ulleres i un sombrero, com heu vist. Però bueno, però és que el col·lectiu de bateria en general la gent no es coneix, tio. Pues... arribarà un moment i que farem una supervaga. Col·lectiu de bateries. Col·lectiu de bateries. Vale? El col·lectiu... les bateries existen. Tu què opines com a bateria? Què opines com a bateria? Com a bateria opino, com mi col·leguita, que la bateria deben estar en el sitio en el que está el cantante. En ese. No estoy tan de acuerdo. Perquè hi ha molts experts que diuen que perquè un grup funcione bé, ha de funcionar sols el cantant i la bateria. I és aixina. Si falla el cantant o falla la bateria, el grup se'n para puta merda. ¡Sindicato de baterías del mundo! Pero si falla el cantante, buscamos otro, pero batería no hay tantos. ¿Ah? ¿Y lo del barret de Gran Bretaña es por las influencias New Age que están arribando a Mugroman? Sí, de fet, yo es que soy de un tipo de música que se ha basado más en la música de 60, de Beatles, de Who y tal. No, en realidad es que me he matado de viaje a Londres y me he comprado este porque es súper jech. Pero como estoy despentinando, me va a parar. Jo crec que a banda de les anècdotes també, lo bo de tots els concerts que m'han anat això és el que està dient Bernat, tota la gent que han conegut, que després tornes al lloc i se'n recorden de tu, o vas a un altre poble del costat i tornen, i són amics que ja fas per moltes això, persones molt importants també en les nostres vides i això, i és una part anecdòtica però que és bonica també d'anar de concert per ahí de poble en poble. És bonic, si acabeu de veure ara el directe, i ara heu apretat els extres i esteu bé amb nosaltres, hi ha un canvi, de manera curta ara a Xina. La veritat, som un poc gilipolles. Tenim el somriure de la mort en les nostres cares. Nosaltres som un grup que estem totalment en contra de la tasca que fa l'SGAE, perquè ens pareix que només promociona a uns determinats grups, als grups que venen molts discos, i grups com nosaltres, pues, per sort, hem trobat la via d'internet per a promocionar-nos i per a donar-nos a conèixer. Aleshores, pues, pengem els nostres discos en la web per a que qui vulgui es baixi tranquil·lament i d'alguna forma pues, el que volem demostrar és que es pot fer arribar la música a la gent a través d'altres mitjans que no siguin pues, per el filtre de la SGAE que realment pues,
no aporta res. La música on té que estar és damunt de, dels escenaris, és allà on un grup té que guanyar-se la vida, en el cas de que vulgui guanyar-se-la. I després ja el disc és simplement una eina promocional i la millor forma de distribuir-la és a través d'internet perquè el conega quanta gent més millor i estalviar-te pues, també pasta en la distribució. És una... és algo, vamos, un gran avanç, des de luego. El directe d'ahir és a gran Gibson. Però bueno, Gibson. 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 Hola gent, jo com a músic vull recordar una cosa. En els 80, estava clar, en els 90 també, però pareix que ja en el 2000 no corre. Sabeu quin és el concepte de groupies? Ho sabeu? Doncs veniu, torneu, per favor, que ja està perdent-se aquesta tradició, que és una tradició molt bona i bonica. Entonces, eso no. Eso es. Pues això, el concepte de groupies, teniu clar, torneu, i estem disponibles per a lo que faça falta. Gràcies. Empezamos por la broma, ¿vale? Vale. Pero... de cualquier forma... Mugroman. Per favor, parleu entre vosaltres. ¿Qué tal? ¿Qué más quieres del tema? ¿Qué más quiero? Mugroman no ve de mugre. Ve de mugro, això que tenen les dones per ahí. Bueno, hi ha alguns homes. Escolta el DVD. Escolta el DVD. Tu diu... Mugroman. U-B. U-B. UB, UB. Llevas de puta merda. Amagat entre muntanyes, viuen uns cabrons amb zero a les entranyes. Fumen porros de hachís, viuen per la marihuana. Jo de tu no els deixaria apropar-se a ta germana. Mugroman, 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 ja estan prou de la ciutat. Amaremos ya tum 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 tum. A l'interior amb voce crua, desesperació. Records moments que em van fer jo. El dia amaneix i les coses passen sense més. Cal oblidar a
allò que el temps va fer coent. I no vull mirar allò d'abans, no sé qui sóc ni qui seré, però intentar és el meu paper. Sé que els demés segueixen uns als altres sense més per a fugir, triar l'amor o les notes d'aquesta habitació. Tornar enrere sense pensar, al teu camí vull arribar. Tornar enrere vull arribar.